Arribat el mes de desembre, Catadau s'ompli de la màgia de Nadal. I és que este any és la segona fira de Nadal, comercial i associativa d'aquesta població. L'alcalde Héctor Roig ens conta la seva història. Esta és la segona vegada que se fa, però és el quart intent, perquè això va començar la legislatura passada, no? com a una promoció del comerç local, no? De la importància que tenen els nostres xicotets comerços en els nostres municipis. I va néixer pues, en l'objectiu, no? De que la gent comprara, sobretot ara que ve Nadal i se fan moltes compres, que la compra se quedarà en el municipi. Realment, este és el seu quart any, sols que les dues primeres vegades hi hagueren impediments meteorològics. Ho vam intentar en 2017, el cap de setmana que es tenia que fer va vindre una dana d'aquestes famoses que ens afecta a la Ribera, no ho vam poder fer. El segon any es va tindre que suspendre per vent. Caramba! I per fi l'any passat pogueren fer, seria la tercera, però la primera que vam poder fer. Farà, sí, jo crec, un poc de frescor, però bueno, és un mercat de Nadal i té que estar acompanyat de fred, no? Si farà calor seria un greu problema. A més, este any hi han moltes novetats quant a les associacions. Els primers anys que intentàvem fer-ho era només una fira comercial, només dels comerços. Des de l'any passat, i a través d'una subvenció de participació ciutadana, l'any passat va ser de Diputació, aquest any és de la Generalitat, que ens otorguen una subvenció de les mateixes característiques, també hem inclòs les associacions, no? Per tal de fomentar el teixit associatiu i fer-lo fort i que la gent al final sàpiga que sense el comerç local i sense les associacions un poble està destinat a morir. Pues tenim 27, si no recorde mal, associacions, que per a un poble de 2.800 habitants és una associació nova que s'ha registrat farà mig any, que és una associació LGTB al municipi, que la veritat que també ens fa il·lusió i així també ens il·lusiona aquesta fira, no? Perquè és un poc la primera mostra, la primera exposició que tenen de cara al municipi. S'inaugurarà el dissabte a les 5:30 de la vesprada. Vos esperem a totes i tots en la nostra segona, quasi quarta fira associativa i comercial per mostrar-vos quin és el nostre producte, què és el que fem, que ho sabem fer molt bé, i espero veure-vos a totes i tots en el nostre poble este cap de setmana. Queden tots convidats a gaudir de la Fira de Nadal comercial i associativa de Catadau els pròxims 14 i 15 de desembre.